Hola, sóc el Ramon Folfrígola, tinc 27 anys i sóc jugador i capità del Reus Deportiu. Vaig començar de molt petit, no? Anava a l'escola Montsant, vaig començar jugant a futbol sala amb els amics i de seguida ja em vaig apuntar al Santes Creus. Sí, no? La veritat, molt content de formar part d'aquesta plantilla, d'aquest club. Vam començar a fer història ja fa 2 anys i continuem fent-ne. És algo molt bonic de viure. Jugar al club de la teva ciutat i jugar a una lliga professional i tal com estan sortint les coses, la veritat és que molt orgullós. Però la veritat és que són coses que no et planteges, no? Al final sí que és una categoria molt dura, molt professional i mai m'havia plantejat que hi podria arribar. La part positiva de tot plegat, no? Una mica és el treball d'aquest equip. Vam mantenir el bloc de l'any passat, que és, jo crec, la clau d'aquest començament de Lliga, i els nous reforços de gent il·lusionada, de gent ja veterana i consolidada a la categoria, això ha fet que l'equip unit, que els resultats arribin. La veritat és que nosaltres, al nivell de vestidor, a nivell d'entrenaments, ho estem fent igual que fèiem l'any passat. Al final sí que els partits has de competir un pèl més perquè tens rival de més categoria, però al final el treball setmana rere setmana és el mateix que el de l'any passat. Al final tu jugues els partits, intentes fer-ho bé per ajudar l'equip i si se't reconeix bé, content, no? Però al final l'objectiu és que l'equip tiri endavant, que guanyi els partits i això és el que hem de mirar entre tots. Home, era una categoria que molts debutàvem, no sabíem el que ens trobaríem, ho agafàvem amb molta il·lusió, moltes ganes, i suposo que això és un plus que ens ha donat a nosaltres. L'equip molt nou a la categoria i la il·lusió que potser altres equips no tenen, a nosaltres ens ha anat molt bé. Com sempre he fet, no? Al final entrenes, mires de continuar estudiant mentre entrenes i així ho continuaré fent fins que pugui. Home, la ciutat de Reus s'ha notat, no? Ha canviat molt. Ara sí que tothom, gran part de gent ja et coneix, ja sap quin resultat ha fet el Reus aquest cap de setmana, això ja es palpa. La veritat és que de moment, ostres, és bonic, que notes que la gent vibra, notes a la ciutat. Abans, fa 2 o 3 anys, no et podies plantejar que et saludessin pel carrer o t'animessin. Ara sí, sents visca el Reus, vinga, aquest cap de setmana torna a guanyar, la veritat que molt content perquè la ciutat de Reus s'està volcant a l'equip. Home, jo crec que la canalla pot ser una mica el mirall, no? A veure, que s'ho plantegin, que hi poden arribar. Si jo he pogut arribar, jo crec que molts nens, si treballen dur, que no serà gens fàcil, però que si ho intenten segur que poden arribar. Jo crec que tot estem fent un èxit, no? La campanya durant els últims 3 anys jo crec que el Reus ha millorat en tots els aspectes, tant esportivament com a nivell de màrqueting, de tot, que el Reus, la ciutat de Reus ha crescut molt, el club de futbol Reus ha crescut moltíssim encara més i esperem que continuï així. El que trobo a faltar, no, la veritat és que no trobo a faltar res, no? Sí que a vegades trobes a faltar companys que has mantingut molt vincle amb ells, que tot i això igual encara continuen estant vinculats al club, però la veritat és que molt content i sobretot viure el moment dia a dia, que la veritat és que és la clau de tot. El capità té moltes coses a fer, no? Al final ajudes a qualsevol company, intentes ser allí per als moments difícils, els bons moments també, però sobretot quan algú té algun problema i més sent de Reus, donar un cop als nouvinguts i a la gent de fora. Home, la veritat és que la gent ja és molt professional, no? Aquestes categories, els jugadors senten molt ja els colors del Reus i no els ha costat gens l'adaptació. Estan acostumats a viatjar bastant, a canviar d'equips i la veritat és que a Reus tothom diu que és una ciutat molt encantadora i el club de futbol encara més. Jo crec que és positiu que la gent s'animi i vegi que l'equip està fent les coses molt bé i jo crec que Reus necessitava una cosa així. A Reus sempre s'havia viscut molt a l'hoquei i ara poder que la gent estigui il·lusionada amb gran massa amb el futbol, jo crec que és algo històric i molt bonic per la ciutat.
Toquem de peus a terra, no? Estem a una bona dinàmica, portem 11 jornades, portem molts punts, però amb el futbol no hi ha res fet, no? Sobretot, encara queden tantes jornades com queden i tothom coneix la segona divisió que està molt apretada fins a l'últim moment. Nosaltres no mirem classificacions, al final és una cosa anecdòtica que a les 11 jornades doncs, et pots trobar un lloc com al cap de 5 jornades està en un altre. Nosaltres tractem de mirar partit a partit, ara aquesta setmana doncs, el partit que toqui i a seguir així. Jo que continuen animant com ho estan fent, estem omplint el camp cada diumenge i sobretot doncs, això es fa notar. Necessitem doncs, més massa social, que a poc a poc doncs, s'està animant la gent i que vingui més gent, que al camp ens ajuden des del primer moment quan les coses van bé, però sobretot ens ajuden quan les coses van malament. Potser l'any passat doncs, els Red Blacks doncs, es feien notar molt, no? Al camp doncs, intentaven animar, anaven tot el partit i doncs, l'altra part de públic doncs, igual li costava. Per aquest any, doncs, gràcies als Red Blacks, que són doncs, qui han portat més la iniciativa, ara podem veure doncs, com altres penyes i altres parts de l'estadi com animen. Al final nosaltres el que volem és doncs, agrair a tota l'afició que ens ha animat durant tot el partit i així ho vam fer. Home, és algo doncs, que dius, home, he treballat molt durant tota la meva carrera esportiva per poder jugar a un camp d'aquests, no? Al final saltes al camp i dius, ara és el moment de disfrutar. Tu prens doncs, que vols disfrutar però vols competir. Llavors has de saber doncs, la manera de disfrutar doncs, que et doni el plus per competir encara millor. Home, jo em quedaria doncs, amb el club, no? Que podríem considerar doncs, que el Reus havia sigut un equip doncs, de tercera divisió o segona B. Jo crec doncs, que amb la temporada que estem fent, esperem que sigui així, que l'equip es pugui consolidar. Jo diria doncs, que estem demostrant que aquest club i aquest equip doncs, pot estar a una lliga professional i això és amb el que em quedaria.